puc ajudar? Sí, puc agafar una d'aquestes figures. Sí, clar. Quina vols? La del nou disseny, de l'Ivankov. Pensava que s'havia esgotat. Feia mesos que la buscava. Jo et conec, a tu. Em sona d'haver-te vist abans. Pot ser que facis teràpia amb l'Andrea? Quina casualitat, doncs sí. Però jo anava a dir que em sonaves de l'institut. Ah, pot ser, no sé. No recordo gaire cosa de l'institut. No passa res. No devíem coincidir. Va, doncs no m'ho penso més. Me la quedo. Sí? Bona elecció. En altres coses no, però en aquestes sí que tinc bon ull. Deu ser guai treballar aquí. Sí. Sí, no està malament. De tant en quant algun client pesat, però és divertit. Amb targeta? Sí, merci. M'alegra haver vingut. Crec que em faré client fidel. Fins aviat. Que vagi bé. Per cert, com et dius? Em dic Berta. I tu? Albert. Encantat, Berta.